Que bo! Pues m'ha agradat. Bueno, no sé si ho sabeu, però durant tot el confinament que hem passat, així, el nostre cuiner Miguel Gel mos està fent les dents molt llargues en un plat que me pense que va vindre ara, veritat, Miguel? Sí, la veritat és que és un plat que me porta a la meva infància, val? És un plat que preparava ma mare quan vivia en França, que és cap de xavalí en xalota, val? I oli d'oliva. Evidentment l'oli que hem gastat és l'oli Carolina. Val? Obvio. Si te pots arrimar un segonet, podem veure així Ai, que les ficat trossos de Mira, Carolina mira, mira. per una dins. sorpresa de Carolina. Me encanta. Val? Carolina, ¿qué es de bo? El cap de llomello, el cap de xavalí, perdó, és això que veieu així, i la xaloteta francesa. I això és un plat que a mi me recorda la meva infància, evidentment en el toc Health Contest que ens correspon, i anem a la cata. Buah, tengo una pinta de jugoso que te mueres. Señores, saluta. Ahora ven la sorpresa. Uau, que bo! El mos en el pa este és espectacular. Uah! ¿Qué viene? ¿Qué viene? Cabró! ¿Qué bo està? I has fet bé. Has fet bé. Perquè a mi la Xina m'encanta. Que bo! El problema es que el Carolina te engancha la gola como si fuera la madre de Terminator y te la agarra y te la estruja como un animal. Ahora, de boa está buenísimo. Està molt bo, la veritat. Ah! Me encanta la xalota. La xaloteta, Uau! saps què passa? Que agarra un, Superbo, Gepà. agarra un puntet, la xaloteta en l'oli és brutal. Evidentment, l'última fase no és per a tots els públics, que és el Carolina desmenuçaet, Gracias. però jo sé que a Jordi li fa il·lusió Gracias, de veres. trobar un plat de vora 2 milions d'unitats Scoville Ya era hora. en una de les cates. Si a cada cata no plore, la cata no vol per res. Jo estic plorant i emocionant-me al mateix temps. És, sí, com dius tu que va a mi. Dolor, que bo! Que bo! Oh! ¿Para qué plorar si dona plaer? Grandiós, Miguel, grandiós. esta etapa Ho sabia. m'ha encantat, m'ha encantat. Oh! És criminal. Això sí, ja vos dic que s'ha acabat el rotllo familiar. Això ja és per a boques experimentades, molt d'experimentades. Això ja no és apte per a tots els públics. A veure, Pues ha ficat un Carolina de 2.200.000 unitats Scoville, que m'hauria agradat també molt per a ser la primera cata 3.0, que començares per un Valdiologia, que començares per un Habanero Horas. lo que vaig a fer, val, degut a l'experiència que portem, és cada setmana prepararem una cata especial en el Top Health Contest i una d'elles ha de ser especial. Evidentment, esta nit era esta, val? Tu Cabró, Kung Fu és muy bueno. me la tenies preparada. Ha sigut un moment explosiu, Mira, perdóname, es que en casa en discutir la puta etapa de antes, que sí que la chalota que da igual. Me está diciendo, tío, pero que está bo, tío, que está bo. Está espectacular el cap de chavalí, la mezcla en el pa de sésamo tal. Pero yo, la chalota, pero el sabor ha sido que 2 segons, 3 segons, de no sé qué voy a estar a decir, ¡ah! A partir de Yo ya pensaba que no picaba veces, me hace ¡pataplu! Diga, loco. A partir del segon, Carolina diu, estic així. Aquí está de benvinguda, la esperaba. L'esperàvem. Vale, claro, es una lástima de que tampoco está lo que hemos fet, tío, notar-lo es que el sabor del menjar en sí, eso, pues 3 segons, 4 segons, sí, después ve la puta animalada. Bueno, que es lo que esperaven. Ahora tenemos un taco, ¿vale? Típico taco mexicà, ¿vale? Que se prepara pues, en una carne mechada, que diuen ells, ¿vale? Jo he triat per una carn que costa un poc més de cuinar, evidentment és una galta, ¿vale? La galteta de vedella, que coneixem tots. Perdó, de casi invocarme de ¿Vale? Lo que he fet ha sigut marinar-la, i en este cas ha sigut preparar, mira, si Mare meva, mireu això. Madre mía, porto un formatge, ¿vale? Varietat de formatges, Sempre fa. i la carn l'he tingut en un mix de brosetes mexicanes, ¿vale? La tanjit, un altre sortit de brosetes mexicanes que tinc, pimentó picant,
i 2 cullerets de tomàquet picant que preparo jo, que veurem en alguns dels vídeos següents, val? I res, això ho han tingut unes 3 hores i mitja, a foc lento, molt lento, la carn s'ha desfet. Evidentment, després de fer això, hem reduït la salsa durant 1 hora i mitja més, vale? I el resultat és la carn que se desfà. Una elaboració espectacular, L'elaboració és costosa, però ara veureu el sabor. Increïble. Val la pena gastar una vesprada en cuinar este plat. Vale? Això és un plaer menjar-te, la carn se desfà. Ja puc començar a respirar altra volta. Ara, potser de molt que aquestes persones noten el sabor, però ja ho dic jo, Què dic, collons? és un plat espectacular. Estem esperando. No, espera, a veure de quina agarraré para agarrar botes del mateix. Ese lo de trampa. Però mira la textura de la carn, val? Això se desfà, però... Madre mía, madre mía. Madre ¿Sabes qué mía. es galta, galta? Alteta de vedella, Sucoset, sucoset. val? Mireu la carn, com Uau. arriba a desfer-se. Uau, val? Això porta, pues, evidentment, el seu procés, Hòstia. però el sabor és espectacular. Uau. El picant que porta així és un picant, un ají que porta típicament de Xina, porta un mix de brosis mexicanes. De primeres, obviamente la Val? carne se Increíble, desfà. La carn és El toquet, el rollo Tex-Mex, en el formatge, elástica y la mezcla de picants, tío, es brutal. Y la un tortilleta, increïble. Així teniu la reducció que porta un poc de ceba i un poc de pebre, val? I se pot apreciar les espècies que porta dins, val? Si la càmera mos permetís, tota la combinació. Uah, el picant és espectacular, Això està molt bo. val? La y textura consistente, Ostris, que bo. brutal. És un plat que portava molt de temps en idea de fer i al final m'he decidit per aquest tipus de carn i la veritat és que ha sigut un acert. Y pica, pica. Pica. I això que mos han menjat el Carolina Reaper. Yo pensaba que después de Carolina no lo darían, pero sí, sí, sí. Així estarem parlant d'unes 200.000 habitatges comuns. La veritat que per a la gent que no està acostumada és un plat prou picant, però el sabor és espectacular i notes totes les textures de la carn, el formatge, la cebeta i el pimentó. Miguel, tío, lo que hemos hecho hoy es algo increíble, tío. Y bueno, eso no va a baixar de nivel. No, d'ací cap amunt, evidentment. Miguel mos ha deixat, però de veres que ara no m'he en castellà, tio. Astonished. Sorpresos, tio. Y ese trozo de Ens ha carne. sorpreso. La carn, ho dic, val la pena el procés, que són unes 3 horetes, val? I després més una horeta la salsa la pots gastar en qualsevol. Ja no igual que fiques carn que peix, la veritat. Bueno, yo creo que para tancar la cata de avui, lo único que puedo decir es que Miguel mos ha sonat molt de plaer, ara mos toca amb nosaltres. Amics del The Hell Contest, recordeu que vos podeu subscriure al nostre canal de YouTube, The Hell Contest. També mos podeu trobar en Facebook i en Instagram. Find us on the social networks, the social networks, YouTube, Instagram, Facebook. Just search for The Hell Contest. Anirem pujant vídeos setmanals. Salvatges, animals i inhumanos. Família, gràcies a tots per veure-nos. Molt bé. Adeu. Hasta la pròxima.